Home, jo crec que els valencians, com la resta dels ciutadans europeus, ens juguem recuperar Europa. Ho tenim molt clar, no? Europa és nostra, Europa ha costat moltíssim de construir, és un gran producte que ha funcionat molt bé. En la història de la humanitat no hi ha qüestions comparables a la construcció de la Unió Europea, però en aquests moments ens han portat a Europa. I això és el sentiment que té la ciutadania, que aquesta no és l'Europa que volíem i aquesta no és la nostra Europa. És una Europa al servei dels grans bancs, al servei dels especuladors, i nosaltres el que hem de fer és recuperar-la, prendre de nou Europa, agafar les nostres institucions i posar aquesta gran maquinària que és Europa a treballar per la ciutadania, a treballar per les persones, no? A rescatar persones. En aquests moments governava per el Partit Popular amb el suport del Partit Socialista, que sempre li ha fet costat, no? Aproximadament en el 80% de les votacions al Parlament Europeu, la direcció de les institucions europees està caminant cap a un model que pretén, per damunt de tot, salvar els especuladors. I això està fent que hi hagi un empobriment generalitzat de la població, sobretot en el sector de la zona sud d'Europa, que són els que més ho estem patint, no? I és el gran problema d'Europa, l'empobriment de les persones que veuen que la seva qualitat de vida està baixant i està baixant i està baixant. Hem entrat en una espiral de corrupció, de paro, de misèria, i estem en una situació de pràcticament de fractura social. Per tant, nosaltres considerem que les eleccions són importantíssimes per a demostrar que Europa és nostra, que Europa sí, però no així, i que volem que canviï el rumb, però d'una forma radical i concreta, no? I que aquesta gent que, torna a repetir, ens ha furtat Europa, ha de desaparèixer d'aquest govern i ha de donar l'oportunitat a que la ciutadania prenga les seues institucions europees i les posa a treballar en benefici de les persones.